allò que no es pot veure però es percep, allò que és en totes les coses, muntanyes, rius, valls i cims, l'aire que ens envolta. En un instant estàs atrapat. Un camí et guia cap al cor del massís, parets escarpades et porten a tocar el cel blau i pur que et fa brillar els ulls. Dret, al límit del no-res, els peus s'eleven i no toquen a terra. Dóna la mà a la natura, tanca els ulls i sent la màgia. Els cims afilats t'adverteixen i l'aire imposa la seva llei. Els núvols t'encerclen rebels, però Santa Fe els coneix i els amansa. En fa la boira que protegeix la vall. El Montseny es vesteix de gala per rebre't. La seda canvia, però l'ànima és la mateixa que t'acarícia suaument a la primavera, aquella que et besa amb passió a l'estiu, la que et ruboritza amb la teva presència a la tardor. És la mateixa que s'endureix a l'hivern. La natura t'abraça sense miraments. Entres en un nou món on els sentits arrelen entre les fulles. Els ulls, fascinats, segueixen el curs de l'aigua mentre la vida brolla al seu voltant. Les mans busquen la terra humida, despertant els sentits. I tu saps perfectament on ets.